És un espectacle al qual estic treballant amb molta il·lusió perquè és tot un repte, perquè Ricard Canals el descobert és... Ricard Canals? Així. Sense micròfon, sense so, només amb la guitarra i prou. Es tracta de sentar-te amb un tamboret alt i projectar la veu de cara al públic, com ara estic fent, mirant-vos a tots vosaltres, i posar-me a explicar totes aquelles històries que durant tants i tants anys he estat cantant davant del micròfon. La qual cosa és una. Però... Què faríem sense reptes a la vida? Oi? Molt seria divertit que donaria una sorpresa, perquè ell sempre ens enreda, ens fa fer coses. Quan et truca i veus a la pantalla Xavier Solà, pensa que alguna cosa passarà. Acabo de fer un rodolí, però és ben bé així. Quan et truca el Xavier Solà, alguna cosa passarà. I avui em passarà una cosa que espero que a tots us agradi, que més o menys la cosa anirà així. Aneu si ho coneixeu, això. I aquí fa allò de 9 3 2 0 1 7 4 7 4. Benvinguts a la gran socada de la nit dels ignorants. Què tal? Com està anant aquesta socada? Molt bé. Potser avui heu estat pensant en el Congrés dels Diputats i en totes les coses que estan pensant. O tal vegada en els incendis que malauradament estan assetjant el nostre país. O potser, com no, esteu pensant en un final d'etapa del nostre amic Xavier Solà, al qual hem d'agrair-li molts i molts anys de companyia i coneixement al voltant d'un programa de ràdio que, sens dubte, ens ha fet millors persones. Companyia, perquè mai et sents sol. Coneixement, perquè sempre aprens alguna cosa nova. Gràcies, Xavier, per la teva amistat, per la teva bondat, i personalment perquè sempre que he tingut una necessitat de fer pública la meva música i les meves cançons, t'he tingut al meu costat. Si us plau, us demano a tots un aplaudiment enorme del nostre amic Xavier Solà. I ara sí, el que tots espereu, allò a... Esperem les matinades, el dia se'ns fa massa llarg, preguntes sense resposta que estan a dins del pou, això s'ha de resoldre. I al punt de la mitjanit hem costat tots els insomnes. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Al punt de la mitjanit. Vosaltres obriu els telèfons, nosaltres proposem els temes, envoltats pel 3.0, sí, doctora molt de nit, amb la seva saviesa, i al punt de la mitjanit
hem costat tots els insomnes. Que sí? Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Al punt de la mitjanit. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Al punt de la mitjanit. Bravo! Moltes gràcies.